Nosaltres el que fem és acompanyar els músics, formem part de l'equip docent, diguéssim, de la ONCA Social, i el que fem és anar a treballar i anar a donar música per les persones. És una experiència molt bonica, on aprenem moltíssim els uns dels altres, i el que és més interessant és que compartim tant els participants com els docents com els artistes en una experiència super emotiva. Bé, està clar que nosaltres el que intenta fer la Fundació és agafar tots els artistes i fer-nos treballar per portar la música allà on no hi pot anar normalment, no? I això ha de canviar. Per tant, nosaltres el que fem és anar a donar el que nosaltres sabem fer a tots els col·lectius que potser no podrien venir a veure un concert o una peça de dansa o qualsevol lloc on pugui haver-hi art en moviment. Sí, jo crec que té una responsabilitat molt gran. Té la responsabilitat de fer créixer la música, d'ajudar els joves a que puguin tenir un paper després i que puguin fer-ne la seva professió. A nivell dansa, que és el que a mi em pertoca, el que fem amb l'ONCA Social per mi és super satisfactori. Llavors jo penso que el que ajuda la Fundació és a que tots puguem treballar de la música, de la dansa, de les arts escèniques, i que totes les persones també puguin rebre aquest regal.